Doncs jo em dic Marçal Parera, soc un dels socis de Cal Cerdà i bé, Cal Cerdà és una finca que portem aquí a Sant Antoni de Vilamajor, vam engegar el 2012, som jo i dos companys més i res, des del principi vam agafar un petit tros per fer una prova, a veure si ens funcionava i mica en mica ens hem anat engrescant i hem anat creixent. Sempre hem fet horta i amb ecològic, des del principi sempre hi hem cregut que era l'única manera tant per respecte al medi ambient i per també servir productes sans per tothom i sempre és una cosa que ni ens hem plantejat de fer-ho d'una altra manera. Fem cultius d'horta, cada any anem escurçant una mica el llistat perquè al principi en fèiem moltíssims i mica en mica hem anat veient els que ens convenien i els que no. Llavors, el que tenim organitzada la finca és amb diferents sectors i així d'aquesta manera podem anar alternant cultius, podem anar fent rotacions i això ens va molt bé pel tema de control de plagues, malalties i per la fertilitat del sòl també. Llavors també ens ajudem, fem un compost, ens el fem nosaltres mateixos. Al principi compràvem, però vam intentar buscar per aquí al nostre voltant a veure quins recursos teníem i quina possibilitat teníem de generar-nos a nosaltres el compost i hem tingut la gran sort que aquí al costat tenim uns productors de bolets ecològics, el bolet ben fet, que tenen el residu que són uns pans de triturat de fusta que ve molt afinada i això barrejat amb restes de jardineria i amb fem, doncs ens queda un compost perfecte, ens queda un compost fantàstic, molt ben equilibrat i molt bo. Per ajudar-nos una mica a l'hivern, perquè aquí quan comença a glaçar ja tot para, doncs tenim un parell de túnels i que ens ajuden a tenir fulla, o sigui bleda, espinac, ravenet i tot això i poder allargar molt més la temporada. I també, per altra banda, poder avançar una mica les collites amb tema de productes d'estiu, com el tomàquet, l'albergínia, el carbassó i tot això. I ara ens va bé per intentar sobreviure els mesos aquests més difícils. Doncs la comercialització que fem ha anat canviant una mica al llarg del temps. Vam començar que era molt més local i amb molt menys producte, llavors vam buscar restaurants i botigues d'aquí a la vora i a la vegada fèiem cistelles i amb aquestes dues coses doncs, vam començar a créixer una miqueta. Com que teníem poc producte tampoc en podíem comercialitzar molt. Llavors, a mesura que vam anar creixent, vam poder tenir més producte i també vam ser més eficients. Llavors vam poder començar a comercialitzar amb gent una mica més gran que els preus són més petits. Doncs gestores de menjadors escolars al cap d'un parell d'anys, alguns distribuïdors que vam estar treballant algun temps, o gent que també fa cistelles que durant èpoques els hi hem estat venent producte i llavors ells munten i venen. I aquesta ha sigut una mica la nostra estratègia. Llavors, el que és a venda client final, a particular, nosaltres venem de dues maneres. Una és a través de cistelles, que tenim una pàgina web i la gent entra i compra a través de la pàgina web, que això ens ha anat molt bé durant el confinament i durant el Covid, perquè ja teníem la plataforma muntada, llavors se'ns va apuntar molta gent, no? Potser vam sembla triplicar el volum que teníem durant el confinament. Llavors ens han deixat, per crítica també vull queixar-me que la gent ha marxat i el que no van poder trobar en el súper en el seu moment i van aprofitar els productors locals i que tenien producte aquí, un cop ja van tornar a la seva vida normal, la immensa majoria ens ha deixat, no? I aquí també faig una crida una mica a la consciència de la gent que nosaltres no vivim per solucionar el problema puntual, saps? La cosa és apoyar per fer aquest canvi de model. I després venem també al Mercat de Cardedeu, que és un projecte una mica que neix des de Cardedeu Agroecològic, que Cardedeu és un poble que està molt conscienciat amb aquest tipus d'agricultura i amb aquest model de consumir, i ens va demanar quina necessitat teníem i entre els productors vam dir tenir un mercat per poder vendre i ens el van crear i ja fa poder 4 anys o 3, no recordo ben bé, que funcionem i la veritat ve molta gent, crec que té molt èxit, poder venem unes 100 o 100 i pico tíquets el dissabte, ho fem el dissabte al matí, i hi ha diversos productors, un altre de Cardedeu i un que ve del Maresme, i crec que és un model que funciona per les famílies i pels nosaltres, que som productors. De col·laborar amb altres productors, el que hem anat fent al llarg del temps és anar mirant quines sinergies podíem trobar. És veritat que col·laborem amb un pagès d'aquí de Sant Antoni, amb producte,
i la resta ja és coses que venen més de fora, perquè al final els que estan aquí mateix poden produir el mateix que nosaltres i això ja ho intentem defensar i produir nosaltres mateixos. I llavors coses que no podem fer, com poma, taronja, préssec o així, sí que busquem productors o iniciatives que ens puguin subministrar, i és la manera una mica que tenim de col·laborar. I amb les escoles també treballem, és un model que jo crec que té molt futur i que cal apostar, perquè és un model que a nosaltres ens dona seguretat, perquè es mou molt volum, a diferència d'un restaurant o una botiga, que el volum que pot vendre i moure és més petit, una escola o una gestora, més aviat, de menjadors escolars, que té diverses escoles, sí que pot moure molt volum. Llavors és un model que jo crec que pels agricultors i els pagesos ens surt rentable, perquè podem enviar suficientment gènere com perquè el transport surti a compte, i és un model amb el que nosaltres hem anat creixent i estem molt contents. Com a reptes de futur, crec que som un sector molt precari, el de l'agricultura. Llavors, per això hi ha hagut aquest abandonament del camp durant molts anys. Llavors, el nostre repte de futur és tornar a ser un sector que sigui rentable, que sigui eficient. Jo, per fer això, el que veig és que necessitem anar mecanitzant, industrialitzant, perquè és el que fa baixar els costos de producció. Però, clar, per fer això necessitem diners per anar fent aquests passos, no? Llavors, és una mica el suport que trobem. Si des de les gestores de menjadors escolars s'apoya aquest projecte, des dels consumidors s'apoya aquest projecte i es va comprar a consumidors locals, des de les botigues o restaurants s'apoyen aquests projectes realment i es compra a productors locals, projectes com el nostre trobaran sortida. Si la gent prefereix comprar 10 cèntims més barat i que vingui d'Almeria o que vingui de Sud-amèrica, doncs difícilment això revertirà i seguirem amb aquesta despoblació i el model agroecològic i local de pagesia i de productors acabarà morint.